Ens trobàvem en el cementeri de Son Cervera, aquí on aquest passat dia de Tots Sants van acudir molt de cerverins per fer l'ofrena floral en els seus difunts. Enguany també hi ha hagut dos actes institucionals, els que ha fet per una part el Partit Socialista i el Partit d'Independents i per una altra part el que ha fet l'Ajuntament de Son Cervera. Anem a veure com es conta el balde, com va ser aquest acte. Sí, bueno, enguany ha hagut un, bé, com tothom sap, ha hagut un canvi de govern. A dins d'aquest canvi de govern nosaltres no volíem fer, no volem fer, sempre dic part triada, no és que sigui part triada, és a dir, antes sempre se feia una ofrena floral, se feia, sobretot tots els caiguts estem de la república, els republicans, i en aquests moments, bueno, nosaltres sempre diferenciem que dins una guerra no sempre hi ha ni guanyadors ni perdedors, consideram que sempre ni tothom és bon ni tothom és dolent. Per tant, el que vàrem voler fer va ser una ofrena floral a tots els caiguts, a tots els difunts. Realment el que vàrem fer aquesta ofrena floral dins la capella. La capella, com bé sabeu, aquest dia queda decorada i florejada i va ser la part representativa on creiem que més venia per a fer aquesta ofrena floral a tots els caiguts, indistintament siguin de republicans, siguin franquistes, siguin de bon, siguin, simplement són caiguts i bueno, a tots ells els hi varen dedicar aquesta ofrena floral.